I estic buscant tantes respostes que oblide les preguntes que m'he fet, guanyant en impotència el ritme que perc drets, pensant més en desitjos que en fets, plorant de ràbia, volem fer paredons de les parets, tombar el mur, obrir la gàbia, eixir del pou, regar la vida amb nova sàvia, l'home nou, Hugo viu, al rostre del seu poble que diu, d'ací no passen, defenen el seu pa i les seues cases, i monta un numeret l'amo de la empresa, que plora si despropien la riquesa, això ja no es comerà, han trobat la manera, han olorat la sang i ara te fa amb la fera, les lleis ja no són lleis i sempre fallen, el rei ja no és el rei si el cap li tallen, vinguen les armes als meus, plouen les pedres, el poble salva el poble d'eixos putos merdes, i saludant al nou segle, trenquen el guió i les regles, i una cosa, si veniu en cos d'estat, com a Cuba, com Vietnam, caureu sense pietat. Tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira, i creix una flor al mur, vols el futur és present, és memòria. Tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira, i creix una flor al mur, vols el futur és present, és memòria. Sents com s'esmolen les metàfores i el so de la guillotina talla l'aire. Destinats a no tindre dret a guanyar mai, han eixit rebotaets i el nord comença a tremolar. Guevara viu com Durruti en les paraules d'Emma Goldman. El sud somriu conscient de la seva força. L'escola de Chicago no guia els nostres passos, portem idees i energia a cabassos. Expropiese, col·lectivice-se, que el poble mare més enllà de ministres i presidents.